Avui començarem parlant de motor, perquè el Mundial de Superbikes ha fet parada aquest cap de setmana al circuit de Montmeló, un esdeveniment pel qual han passat més de 32.000 persones i que ha deixat Pau Sepúlveda un gran protagonista. Bona nit, Albert. Doncs sí, es tracta d'Álvaro Bautista, el pilot de Talavera de la Reina, ha guanyat totes les curses del cap de setmana, reforçant d'aquesta manera el seu liderat al campionat del món de Superbikes. Milers de mans del motor han seguit de ben a prop aquesta cita del motociclisme, on no hi ha faltat l'emoció sobre l'asfalt montmeloní. Aquest és l'aspecte que ha lluït el paddock del circuit de Barcelona-Catalunya durant el Gran Premi de Superbikes, una prova que ha deixat un gran protagonista. Es tracta d'Álvaro Bautista. El líder del Mundial arribava a Montmeló amb l'objectiu d'ampliar el seu avantatge a la classificació i ho ha aconseguit amb dues victòries en dues curses. Un cap de setmana perfecte pel pilot de Talavera de la Reina. Dudo mucho que pueda pedir una cosa más que esta, ¿no? Porque ha sido un fin de semana muy bueno y encima en casa, con mi gente, mi familia, mis hijas que han venido a verme. Y celebrarlo con toda la afición española es súper especial, así que difícil mejorar lo que hemos vivido estos tres días. Qui tampoc ho ha fet gens malament ha estat Toprak Razgatlioglu. El turc ha sumat dues segones posicions que li han permès continuar en la lluita pel títol. Estàvem lluitant per la segona posició, però en general estic molt content perquè hem aconseguit uns punts molt bons pel campionat. Normalment no se'm dona bé aquest traçat, però hem fet una bona feina i ara ja estic pensant en la pròxima cursa. Durant el cap de setmana, pilots com Michael Rubén Rinaldi han obtingut resultats molt diferents. El pilot italià va caure en la primera prova, mentre que en la segona ha completat el podi amb la medalla de bronze. Una cursa en la qual ha hagut de vigilar de ben a prop els pilots de Kawasaki, Alex Lowes i Jonathan Rea. És una làstima perdre la segona posició en l'última curva, però no tenia más neumático, así que no podía hacer nada. Y bueno, aquí estoy después de un fin de difícil. La mano también me dolía muchísimo. Ha estat una llàstima no poder lluitar una mica més pel podi. Estic content per aquesta quarta plaça i intentaré millorar. Pas a pas he estat capaç d'arribar al grup que lluitava per la segona i tercera posició, però he gastat molt els pneumàtics i he intentat conservar-los. Al final, he intentat reduir la distància amb el Toprak i l'Àlex, però ha estat impossible. Tres dies de competició, als quals no hi ha faltat el pilot català Xavi Vierge, pel qual l'asfalt de Montmeló és com casa seva. La millor cursa de l'any per mi és una cursa molt especial, venen amics, família i molta gent a apoyar-me. Sempre ajuda això, estar aquí a casa. Més de 32.000 persones han passat pel traçat montmeloní en la quarta cita del Mundial de Superbikes, un esdeveniment que també ha acollit altres categories sobre dues rodes. El punt final de la jornada l'ha posat, tal com és tradició al circuit, l'entrega de premis al podi.